Doncs ara ens trobem aquí a Can de Bànol per conèixer a un fotògraf que és tant fotògraf també com director d'art. Com estem, Sergi? Benvinguts. Doncs mira, Sergi, la primera pregunta que sempre faig a tothom en aquest cas seria: qui és en Sergi Colomer? Doncs en Sergi Colomer és una persona que viu a Can de Bànol, que en el seu moment doncs, va decidir deixar de treballar a Barcelona, que és on treballava, tot i que havia viscut tota la vida aquí al poble, per tornar aquí i continuar la seva pràctica, com ja has dit, com a director d'art i com a fotògraf, aquí. Per què? Pues perquè per una relació de... Bueno, al cap i al fi jo crec que tothom ha de tornar al poble, no? I què més bé fer-ho que podem fer la teva feina. Doncs això és el que jo sóc, sóc una persona que ha tornat i que fa la seva feina aquí al poble i en el meu cas doncs, sóc fotògraf i sóc director d'art. Doncs Sergi, també m'agradaria saber què és això exactament, ser director d'art. Ser director d'art és per mi és la paraula que engloba, no?, la meva pràctica a nivell professional. És a dir, jo el que faig, sóc fotògraf, sóc dissenyador, puc pensar creativament a l'hora de proposar una campanya concreta per un client i després puc executar. És a dir, per mi és el resum de la totalitat de les coses que faig. És a dir, no només sóc dissenyador, no només sóc fotògraf, no només penso creativament. I quina és la paraula que m'engloba tot? Doncs és ser director d'art o director creatiu. Mm-hmm. Per mi és el mateix. És el mateix, tant d'art com creatiu. I què és el que t'hi va fer dedicar en aquest món? Doncs hi vaig entrar de ple, perquè sempre havia tingut molta inquietud, tant com per la fotografia com pel disseny, i sempre doncs, em trobava, no? És el moment que vaig haver de decidir que què volia estudiar, ostres, què faràs? Fotògraf, ja saps com va la càmera, però t'agrada molt i vols indagar en la pràctica fotogràfica. Ostres, t'agrada dissenyar, però tampoc ho veus clar perquè en realitat la fotografia et crida molt més, no? Mm. Doncs aquest punt de no saber o d'aquesta indecisió pues va alimentar, no? Doncs que jo vaig estudiar fotografia i creació contemporània a Barcelona i a l'acabar la carrera doncs vaig fer el postgrau de direcció d'art. Mm. I era com la manera de dir anem a arrodonir això, no? anem a fer-ho junt i anem a poder bueno, pues a entendre, no? Entendre pues això, no? Que això que et deia del disseny i la fotografia, doncs unim-ho i treballem-ho. I allà pues, vaig aprendre pues, a pensar creativament, a treballar pues, amb més registres que no només amb la pràctica fotogràfica o el disseny gràfic com a tal. Mm. He estat mirant també la teva pàgina web i he vist que has treballat per moltes marques, no? Per exemple, podríem dir Salomon, també he pogut, més esportivament com Nike, també he vist, no són tan esportives com La Caixa, però no és que treballis concretament per aquestes marques, sinó que hi ha una agència, no? A darrere, com funciona això? Sí, o sigui, el món de la fotografia, quan tu treballes a nivell comercial, o tens un vincle molt potent amb un client i t'arriba un encàrrec com a tal, o treballes a través de l'agència, que és normalment qui té el coneixement i té l'encàrrec del client, o treballes amb una productora. Vull dir, per mi són els tres pilars, no? És a dir, l'agència en molts casos fa de productora i s'ho fa ella mateixa i et truca a tu perquè hi treballis, o ve el client directament, que això crec que ho puc comptar amb una mà quantes vegades ha passat, o et truca a la productora perquè ha vist la teva feina que has fet per un altre client, no saps ben bé de com, o algú els hi ha parlat de tu, et truquen i et venen a buscar i et proposen un projecte. No? Ah. Així és, més o menys funciona. I de tots els projectes que has estat fent fins ara, quin ha sigut el que més t'ha marcat? Home, parlar de projectes que m'hagin marcat, jo diria que tots. Uh-huh. És a dir, crec que tots els projectes que he fet m'han aconseguit ensenyar alguna cosa. No? Vull dir, si no hi ha aprenentatge, a mi no m'agrada. És a dir, no li trobo aquella cosa, no?, que dius, ostres, si al cap i al fi si ens dediquem a la fotografia, si estem parlant a nivell fotogràfic, crec que tots els projectes t'han de motivar. Uh-huh. I t'han de portar alguna cosa. És a dir, a mi, si hi ha grans marques a darrere, no? He pogut treballar per grans marques i he fet projectes molt xulos per aquestes marques. És a dir, per exemple, el projecte aquest que comentàvem, no?, de l'Àlex Roca, doncs jo crec que és un projecte que a mi em va frapar molt. Uh-huh. Perquè és un projecte
que és alhora molt complet, estàs treballant retrat, estàs treballant les emocions, estàs treballant el que a mi m'agrada, que és estar fora i que estàs treballant al món dels esports, de cop i volta pues, que vingui una marca com Nike i et digui volem que tu siguis la persona que ens ajuda a explicar això a nivell fotogràfic, crec que és molt potent. I després, bueno, pues, jo sé, has de treballar pues, pujat a sobre una moto, seguint a l'Ai Roca durant 42 quilòmetres fent la volta per Barcelona. Has de tenir clar que amb el client doncs, hi haurà llocs que li interessen que surtin i hi haurà llocs que no li interessen que surtin. Has de saber treballar d'una forma ràpida. Has de tenir un material acord en les necessitats d'aquell projecte. Llavors, no sé, per exemple, hem fet altres projectes com això que deies de la caixa, és un projecte molt més tranquil, és un retrat. Clar. Un retrat amb una localització concreta, però és un retrat. Llavors, jo què sé, hi ha altres projectes que hem fet, com per exemple a Noruega vam fer un shooting per Salomon i Gore-Tex. Bueno, vull dir, clar, tu allà doncs vas amb el director d'art d'una agència que és el que té el projecte i que t'ho passa i tu vas allà com a fotògraf. També, doncs, com a jo, que jo soc director d'art, doncs puc arribar a entendre moltes de les necessitats, que això també les agències ho valoren, no? Que tu puguis entendre aquestes necessitats que tenen a nivell comunicatiu i que ho resolguis com a fotògraf, està molt bé. I llavors, bueno, clar, vull dir, a Noruega, doncs, si te n'hi vas al mes d'octubre, novembre, neva, fa fred, les càmeres es mullen, també has de tenir un equip doncs, preparat per treballar amb allò. Amb aquestes condicions. Exacte. Vull dir que, bueno... I també, bueno, o sigui, has treballat per altres, per marques importants, però també has treballat sobretot també en... He vist que has fet alguns projectes, sobretot locals, no? Sí. I comarcals, d'aquí la comarca, que podríem parlar dels 100 anys del futbol d'aquí de Can Davant. Com primer, m'agradaria saber com se't va presentar el projecte i tot el procés des d'un inici fins a un final. El projecte es va presentar d'una forma molt orgànica, és a dir, jo conec amb el David Resplandí, que és un altre noi que és director d'art, que en aquell moment, doncs, ara també està aquí, vull dir, els dos hem fet una mica el mateix camí, no?, de tornar. Anar fora i tornar. Exacte, anar fora, ell molt més temps que jo, i tornar, no?, i conjuntament amb el David, amb el Gerard Garcia i amb tota la comissió que es va formar pel centenari, i el club, òbviament, doncs ens va encarregar que generéssim tot un univers visual que acompanyés el centenari del club. És a dir, el David com a director d'art doncs, va decidir que allò es catalitzava en un llibre, nosaltres com amb en Gerard com a creadors, a nivell més audiovisual, vam decidir que allò es catalitzava en un vídeo i en una exposició i en unes fotos que retroalimentaven el llibre. No? Vull dir, i això, per exemple, és un gran exemple de treball de sinergia entre gent d'aquí de la comarca, no?, que crea i que fa coses interessants i amb un impacte directe al poble. És a dir, això va ser abans de la pandèmia i sí, estàvem més o menys a fora, però alhora doncs, ens vam ajuntar, no?, per fer un treball per aquí pel poble. I això, doncs, després, amb l'arribada de la pandèmia, jo va haver-hi un moment que vaig decidir, ostres, què faig a Barcelona? No, jo vull tornar. Quan jo vaig decidir que jo volia tornar, doncs el primer que fas és, després d'haver passat tot el confinament i tot el procés aquest intern i extern, sí, que no podíem sortir, no? I intern perquè com a autònom també ho passes malament. Clar. Quan hi ha un confinament no hi ha feina. I a més a la ciutat de Barcelona. Et dona per replantejar-te moltes coses. Jo doncs, vaig decidir que el que volia fer era tornar. Tornar al poble, tornar a la comarca i treballar des d'aquí. Això què comporta? Buscar nous clients, noves oportunitats. Per exemple, vaig fer un treball, crec que interessant, per l'agència Esmovent del Ripollès amb el Líder. Vam fer tota una sèrie de contingut per la canalla que va a l'escola a nivell educatiu dels productors locals. Això va estar molt bé. Després també he trobat doncs, un molt bon client com més fixa, on em permet treballar, no?, pues amb això, amb aquesta totalitat que parlàvem abans, disseny, fotografia, bueno, tot el que és creació de contingut, gestió d'aquest contingut, com s'ensenya, què en fem, no?, i tot això pues, a nivell creatiu. Vull dir, és molt interessant poder trobar aquests partners que també t'ajuden a fer després les teves coses, no?, perquè vull dir, la fotografia està molt bé,
pots dedicar a ser un fotògraf més de nivell de creació de retrats o de cosetes així més de casaments. Jo això no ho sé fer. També és important saber-ho. O sigui, no tots els fotògrafs sabeu fer el mateix. Bueno, o simplement que no és una cosa que et motivi. Clar. A mi em motiva estar fora, em motiva a fer coses amb marques. Hi ha gent que li motivarà pues, fer un casament, fer un bateig o fer un nou nat. Jo no serveixo per això. I crec que és interessant també saber-ho, no? Perquè quan tu te'n dones compte del que saps fer o no saps fer, crec que també t'ajuda a trobar els clients i els companys de viatge adequats per treballar amb ells. I també m'agradaria saber, en el moment que et demanen per fer un projecte, no? Algun esdeveniment, l'empresa sempre et dona algunes pautes o et deixen treballar més lliurement o sempre hi ha algunes empreses que més tiren per un cantó o per l'altre? És depenent del projecte de l'empresa. Hi ha clients que són molt oberts, és a dir, no, confiem en tu, t'expliquem un petit brief i et diem, mira, això és el que volem, però a partir d'aquí tu ho proposa. I també hi ha l'empresa que et ve amb unes necessitats molt clares, molt, molt marcades, on tu bàsicament doncs, moltes vegades executes. És a dir, per exemple, produccions així molt grosses amb clients grossos a nivell fotogràfic, la producció està molt tancada, vull dir, estem parlant de són produccions de molts calés, llavors quan són produccions de molts diners, les empreses, tant les agències com les productores, no es poden permetre que hi hagi un gran marge per la improvisació. Clar. O sigui, quasi bé, això que vam fer de la caixa, la foto ja sabíem com era abans d'anar a fer la foto. Vale? Sí que tu allà després amb els responsables de l'agència, amb el client, doncs pots acabar de definir l'enquadre, pots acabar de definir alguns valors més tècnics per la fotografia en aquella. Llavors... I, Sergi, o sigui, fas fotografia comercial, però també has fet fotografia artística, no? Em podries explicar quina és la diferència entre aquestes dues pràctiques, és a dir, la fotografia comercial i l'artística? A mi m'agrada molt que la meva fotografia comercial s'assembli molt a la meva pràctica artística. És a dir, jo crec que un dels grans valors que tinc és que jo puc treballar en un projecte per un client i fer que aquest projecte per un client doncs, pugui acabar sent molt semblant al que jo faig a la meva pràctica, al meu dia a dia. És a dir, si jo, per exemple, a mi m'agrada treballar amb grans paisatges i figures humanes molt petites, i això ho faig per la meva pràctica com a artista, si ho volem entendre així, o la meva pràctica més de recerca, de buscar narratives que a mi m'agraden o que m'agrada treballar amb elles, doncs molt possiblement això farà que un client ho trobi atractiu i ho vulgui per integrar en el seu món visual, no? Llavors, crec que poder com equilibrar aquests dos inputs és molt interessant a nivell de la pràctica. Llavors, el meu estil, el meu estil és sobretot una fotografia que es fa fora, amb un contingut humà bastant important, encara que siguin diferents tamanys, amb diferents pesos a la imatge, vale? I sobretot on s'intenta, doncs, si em preguntes, no? Ensenyar el paisatge amb la seva màxima magnitud i bellesa. O sigui, jo per mi aquest és el meu estil. Després, òbviament, faig retrats, hi ha altres valors, no?, en el nivell de la creació d'un projecte fotogràfic que t'ajuden a fer aquest projecte que sigui molt més interessant i molt més ric, perquè si només ensenyes paisatges amb gent, el projecte no aporta. En canvi, si tu fas un projecte artístic on pots treballar el paisatge, on pots treballar les persones d'aquest paisatge, on els hi pots fer un retrat, on pots treballar les eines que fan servir aquesta gent per treballar en el paisatge, no? O sigui, és a dir, per exemple, fa molt temps vaig fer un projecte a Dòria, amb una gent que viu a Dòria durant tot l'any, que es dediquen a criar cavalls salvatges, són de les poques persones que continuen fent aquesta feina a dia d'avui, és a dir, és de les poques explotacions que encara ens queden, a part de les que porten els molats Espinavell, a la comarca, on aquesta gent doncs, cria cavalls i no cria vaques, perquè hi ha molta gent, moltes explotacions agràries que crien vaca, hi ha molt poques que tenen cavall
Per què? Perquè és molt difícil, perquè és molt car. Doncs, i vaig trobar que era un projecte interessant per explicar. A nivell documental, doncs aquest projecte no només ensenyar els cavalls, no només ensenyar els paisatges, sinó que també has d'explicar qui són aquesta gent. Explicar aquesta gent vol dir que has d'ensenyar, has de fer algun, has de fer retrats, has d'explicar les seves eines, els seus cotxes, com es mouen, com van a buscar aquells cavalls. I integrar-te en aquest imaginari i poder explicar tot aquest imaginari d'un projecte és el que fa que un projecte sigui potent i sigui, sigui complet. I això, doncs, per mi, a nivell fotogràfic, tant en un projecte artístic com en un projecte més a nivell de publicitat o d'un client, per mi és el que és l'ABC. O sigui, és, són les passes a seguir perquè un projecte sigui complet i sigui a nivell formal funcioni. Per què? Perquè si no ens perdem parts de la història. Després tu com a persona, com a fotògraf, com a artista, decidiràs si hi ha imatges que entren dintre del projecte perquè el projecte les necessita o hi ha imatges que directament no entren dintre del projecte perquè el projecte no les necessita. Llavors hi haurà parts d'aquestes històries que potser hauràs creat que decidiràs que no hi han de ser o que no hi han de conviure amb aquest projecte. Vale? Però sí que jo crec que tenir aquesta totalitat i aquesta visió més perifèrica, com de fer una passa enrere i de dir, vale, hi ha molta gent que fa llistes, per exemple, quan fa projectes fa llistes de coses, no? De coses que troba que són interessants, i a partir d'aquestes llistes doncs, busca quines imatges fotografiar. Doncs això jo crec que és formar part de la pràctica, formar part de la pràctica tant això que et dèiem, un client, com la pràctica com artística del dia a dia. Sí. I, Sergi, tot i que abans m'has comentat que sí que havies estudiat una mica sobretot en el tema de la direcció d'art, tu has après més de forma autodidacta o t'han ensenyat, però en quines bases t'hi has centrat més, en l'autodidacta o ensenyat? Jo crec que, com a fotògraf, no puc estar més que agraït per la formació que he tingut, és a dir, vaig poder estudiar a Barcelona amb grans fotògrafs, és a dir, jo he tingut de professors a la Tenit Plana, el Toni Mangual, Joan Vilaplana, a la Déu Anton, vull dir, he tingut gent a nivell creatiu molt potent, a nivell fotogràfic. I jo crec que, òbviament, la seva pràctica, la seva manera de veure els projectes com a alumne seu, a mi m'ha influenciat, és innegable. I de tots els referents que ells m'han ensenyat i que ells m'han fet veure, doncs jo també crec que és important, no? Allò que sempre es diu, no? De ser una esponja. Doncs absorbir, sintetitzar i poder treure la teva conclusió, no? La teva conclusió en el meu cas és fotografia, no? I després sí que, doncs això que dèiem, no? Quan tu te n'adones que potser a nivell artístic no viuràs o no t'agrada, però tampoc és el que tu vols centrar la teva pràctica com a artista. Hi ha gent que estudia amb mi que ens centra la seva pràctica a nivell artístic i busquen beques i busquen crear i generar projectes. Fantàstic. Vull dir, em sembla fantàstic. Jo per mi crec que la meva pràctica a nivell fotogràfic és més de a nivell comercial, a nivell de resoldre, a nivell tècnic o inclús de proposar coses a nivell comercial, i després la pràctica artística la va fent un a mesura que pot. És a dir, òbviament hi ha coses que són interessants i que t'interessen i per tant, doncs, aquestes coses tu les vas indagant i vas treballant en un temps doncs, més pausat. I jo, a mi no m'agrada agafar-me un projecte artístic i executar-lo com si fos un projecte per un client. Llavors, la mercantilització de l'art el que fa és que tu executis projectes com si fossin clients, quasi bé. Per què? Perquè hi ha uns tempos, hi ha una revisió d'un portfoli que tu vols anar i has d'executar o has de tenir alguna proposta per fer abans d'arribar allà, o simplement tens una beca i has d'executar un projecte perquè l'has d'exposar el dia tal del mes tal. Doncs, per mi, si he de fer això, prefereixo fer-ho per un client, amb un encàrrec segur, i després jo tenir la meva pràctica, la meva cosa, i en el moment que jo cregui que allò ha de sortir o que jo cregui que ho vull ensenyar, doncs ho ensenyaré i ho trauré, o potser no. I aquest món també, molta gent pensa que aquest món, per començar en el món de la fotografia, sobretot també en el món comercial i també l'artístic, necessites invertir molt. Tu, què n'opines d'això? Creus que és cert?
Aviam, un mínim material has de tenir. És a dir... Una càmera segur. La càmera segur, o no, eh? Hi ha gent, hi ha fotògrafs, o metafotògrafs, que treballen en la fotografia amb universos virtuals, no? Ah, és clar. Que fan fotos i que no fan servir la càmera. I quan va sortir el Second Life, hi havia un noi, no sé si ara diré el nom, el Rock Ernst, feia fotos al Second Life. Clar. I va generar un projecte artístic a través de les fotos que ell feia amb el seu avatar dintre el Second Life. Vale. Això és ser fotògraf? No ho sé. Per mi no. Clar. Per mi és ser un creador visual, ser moltes coses. Llavors, necessites una càmera per fer la pràctica de fotògrafs? Crec que sí. És a dir, és essencial. La càmera ha de ser un Ferrari o ha de ser un Renault Clio, amb tots els respectes al Renault Clio? Home, depèn del que tu necessitis. És el que parlàvem abans. Si tu has d'anar a fer un projecte per una agència publicitària, una campanya, on hi ha una despesa molt gran de diners, o tens una càmera en condicions que tu aportes al client i, òbviament, hi ha una amortització pel mig, o tu llogues el material. Moltes vegades el fotògraf no té el material que és necessari per fer aquella feina, llavors què es fa? Es lloga. Es lloga i... I això de llogar, per exemple, bé, exactament com funciona, perquè bueno, molta gent sí, sap com es lloga un pis, saps com es lloga un cotxe, però com es lloga realment material fotogràfic? Bueno, hi ha unes, com unes botigues, bueno, no una botiga, hi ha una sèrie de rental houses, són com espais immensos que tenen una quantitat ingent de material. I si no el tenen, el busquen. Llavors, com tu llogues uns altaveus amb un servei audiovisual d'aquests de sonorització, doncs pots llogar un objectiu, pots llogar una càmera, pots llogar un trípode, pots llogar unes llums, pots llogar el que vulguis. Tot el que el teu pressupost arribi. Òbviament, estem parlant que el material fotogràfic o el material videogràfic és caríssim. Vull dir, en el món del vídeo, molt poca gent té un material d'alta gamma en propietat. O sigui, tenir una càmera de cinema en propietat és quasi impossible, hi ha molt poca gent que la té. Què es fa? Segons el projecte i segons les necessitats del projecte es lloga un tipus de càmera i un tipus d'òptiques. I això és el que el client se li acorda i se li proposa, i un cop se li proposa, doncs... Va. Llavors podríem dir que depenent del món, no? Perquè, per exemple, en el món artístic, amb la fotografia, potser sí que et pots permetre no tenir un material tan, tan bo, perquè potser busques un altre tipus, no? Sí, jo per exemple, quasi a vegades faig la gràcia, no? Dic, col·lecciono càmeres. Tinc càmeres que a mi m'agrada fer-les servir en un moment donat. No és el mateix la càmera que faig servir per treballar a nivell professional com la càmera que faig servir quan me'n vaig amb els amics o quan me'n vaig de vacances o quan me'n vaig un cap de setmana fora. O bé, ara per exemple, doncs, últimament he estat treballant amb una càmera de fa 20 anys, digital, on, bueno, doncs, condiciones més la pràctica i la visió que no la càmera. La càmera tu coneixes les seves limitacions, però aquestes limitacions alhora poden ser estètiques i poden ser a nivell de projecte o a nivell de creació, poden ser un valor. Llavors, jo crec que cada càmera té uns valors i té unes característiques i saber-les trobar és molt important. Llavors, si tu aquestes càmeres les integres en la teva pràctica, al teu dia a dia, doncs et fan molt... et fan que es retroalimenti la teva feina, també. Perquè, òbviament... I també et donen recursos, perquè si tu treballes amb una càmera que és lenta, o que et fa anar molt més a poc, segurament pensaràs molt més. O si treballes amb una càmera que no té zoom, o sigui, té objectius fixes, que en tu cada objectiu és una focal diferent, segurament caminaràs. O et mouràs. Clar. O t'aproparàs o t'allunyaràs. Si tu vas amb una càmera que té zoom, et tornes mandrós. Si tornes mandrós, això que parlàvem de l'ABC, segurament el treballaràs diferent o no el treballaràs. Clar. Per què? Perquè tu podràs fer un retrat d'una persona, faltaràs un, i ja li tens el quadrat. I no li has demanat a aquella persona si li pots fer un retrat. I a vegades, parlant amb aquella persona, dient-li si li pots fer un retrat, aquella persona t'explica una història. Si t'explica una història, potser és una història d'una eina que fa servir, o és una història d'algo que li va passar a la muntanya, o és una història de qualsevol tipus de cosa que pot alimentar el projecte amb el que estàs treballant. I Sergi, ja per acabar, m'agradaria que els hi pogués, a gent que es volgués dedicar en el món de la fotografia, quin consell els hi donaries perquè, bueno, perquè puguin avançar en aquest món?
Jo crec que és el consell, a mi no me n'han donat mai cap, eh? Però crec que és tenir els ulls oberts, estar alerta, alerta del que passa al seu voltant, de trobar aquestes històries, no? Aquestes coses que parlem, i que no es preocupin per la pràctica més professional. És a dir, al principi jo crec que és molt important veure de referents, bons referents, tenir bons referents que t'aporten altres referents molt potents, entendre'ls, sintetitzar-los, i un cop tu els has vist i els has integrat i els has mastegat i els has digerit, començar la teva pràctica. I que amb aquesta pràctica que tu fas a nivell personal, jo crec que és el que al final acabarà alimentant la teva banda més de fotografia més comercial o el que tu creguis que et vols dedicar. Però crec que és molt important, no? I és el que parlàvem, la unió d'aquestes dues pràctiques és el que dona potència a la creació fotogràfica. Perquè un client et pot aportar una visió, o et pot demanar un projecte, o et pot forçar a treballar d'una manera amb un gran angular i tal, fent retrats en gran angular, em invento, i potser aquella estètica no l'havies provat mai i et pot agradar, o al contrari, pot ser que tu estiguis treballant amb una estètica concreta i et vingui un client i et digui, ei, aquesta estètica m'interessa. Com que m'interessa, vull que l'apliquis a les fotos que faràs per mi. Saps? És aquesta dualitat. I aquesta dualitat jo crec que es retroalimenta i crec que és molt xulo. Crec que és el millor d'allò explorar, i a partir de l'exploració i del coneixement i del tenir els bons referents, crear. Doncs, Sergi, llàstima que se'ns hagi acabat el temps perquè és una conversa molt interessant, però moltes gràcies per estar aquesta estoneta amb nosaltres. A vosaltres per donar-me l'oportunitat. I fins aquí la gira d'avui. Ara ja hem pogut conèixer una miqueta més sobre el món de la direcció artística i també de la fotografia. Nosaltres marxem, però ens veiem la setmana que ve.